Good morning. Good morning, everybody. Bon dia. This year we are celebrating. Aquest any estem celebrant un fòrum FIS diferent. Ahir vam tenir un pastís d'aniversari i avui tenim un present per tots. Perquè el professor Chimino és una de les referències més importants en la informàtica mèdica arreu del món. La seva feina ha estat molt important i tracta sobre com podem seguir sistemes d'informació a la recerca, i algunes de les seves publicacions són realment clàssics en la matèria pel que fa a la literatura de la informàtica mèdica. Enguany, Dr. Chimino és professor a la Universitat de Columbia, és el president també de la Universitat Nord-Americana d'Informàtica Mèdica i també el cap del Laboratori pel Desenvolupament d'Informàtica als Instituts Nacionals de Sanitat dels Estats Units. Avui el professor Chimino ens parlarà tocant el seu projecte principal aquí als Instituts Nacionals de Sanitat, tocant aquest desenvolupament d'un sistema d'informació per a la recerca. És un plaer per mi, per tant, presentar el professor Chimino. Doncs bé, bon dia. He de dir que és un plaer per mi estar aquí. Moltíssimes gràcies per la invitació. Demano disculpes perquè no puc donar aquesta presentació ni en castellà ni en català. Sí que parlo una mica de castellà, però he de dir que és un castellà mèdic de Nova York, coses com ara dir-se i diga 33, això no ho puc emprar aquí. Per tant, com s'ha comentat, sóc el cap del Laboratori de Desenvolupament Informàtic en el Centre de Ciències per la Salut. Abans estava a la Universitat de Columbia, a Nova York. Vaig estar 20 anys desenvolupant sistemes d'informació per hospitals i recerca en informàtica, i farà uns 4 anys aproximadament el NIH em va demanar, sisplau, que els ajudés a desenvolupar en els Instituts Nacionals de Sanitat coses que havíem estat treballant a Columbia. Bé, a la Universitat de Columbia els sistemes que vam desenvolupar ho eren per atenció als pacients, però el sistema, els Instituts Nacionals de Sanitat, ho són per recerca. Però la veritat és que totes dues són estructures molt semblants, de manera que parlaré de la que estic treballant a propòsits de la recerca, però es pot fer servir també per l'atenció al pacient. Els Instituts dels Estats Units de Sanitat són, de fet, 27 institucions i centres diferents, i és el que en diem el NIH, i totes aquestes institucions tenen un campus a Bethesda, que està al nord de Washington. Allà hi ha una mena de centre localitzat. El centre clínic és un d'aquests instituts dels 27. És un hospital, també. Tenim, per tant, un hospital amb 240 llits i tenim també una clínica ambulatòria. Al campus de Washington tenim també un registre comercial a l'Eclipsis de Sanitat Electrònic, i també ho tenim, aquest sistema electrònic d'informes de sanitat. Les dades clíniques, per tant, en els Instituts Nacionals de Sanitat són com les dades clíniques de qualsevol part. Bé, són dades de pacients, pacients que poden estar a la clínica, ambulatòria, hospitals. Tenim metges i personal d'infermeria que visita els pacients, i la informació dels pacients que agafen el personal d'infermeria i els metges va a un registre electrònic, com passa a qualsevol altre hospital. Però també tenim d'altres sistemes. Hi ha altres instituts que tenen els seus sistemes per tenir dades o informació seleccionada, i a vegades hi ha laboratoris que també tenen sistemes propis, i de vegades hi ha inclús investigadors individuals que tenen el seu propi sistema, que a vegades no és ni electrònic, en paper. De fet, un dels investigadors més importants de la genòmica, jo volia informació de genòmica pel meu projecte, i vaig contactar-la, una professora importantíssima, li vaig dir: tens dades de genòmica? Em va dir: sí, tant. I em va agafar un llibre del prestatge, i va obrir el llibre, i jo vaig pensar: ai,
senyor. I a dins del llibre hi havia cartes, correspondència epistolar entre metges dient, oi, gràcies per enviar el pacient, si els resultats genètics del seu pacient són això, això i això, a la carta, en paper. I li vaig dir, no ho tens digital? I em va dir, bé, tenim, sí, arxius PDF d'aquestes cartes. I vaig pensar, Déu meu, això no serà gaire útil, oi? Perquè aquesta informació està com amagada. Però, esclar, la seva idea d'una base de dades era això, tots els PDF en un sol lloc, en el prestatge. Per tant, el personal clínic que s'encarrega dels pacients ho fa de la mateixa manera que tot arreu, un pacient cada vegada, veure què passa avui, què farem avui. Ara estem fent investigació i tots els pacients són subjectes d'investigació i, per tant, el que fem és dir, aquest necessita aquest medicament avui, demà un altre medicament, demà passat farem una prova, és part del protocol, però també ens encarreguem dels pacients, esclar, perquè estan malalts i tenen d'altres problemes, poden tenir nàusea, mal de cap, una hemorràgia, hem de tractar totes aquestes coses també. I fem pacient per pacient, i aquí el registre electrònic és la cosa adient, però els que fan recerca, i he de dir que no els agrada gens aquesta imatge, veuen les dades d'una manera diferent, veuen les dades amb tots els subjectes del protocol simultàniament, i els que fan recerca volen dades de totes les fonts, no només del registre electrònic de salut, i volen analitzar les dades no tant per què ha passat avui o què va passar ahir, sinó què va passar el cinquè dia en què el pacient va ser part del protocol, que pot haver estat ahir, fa cinc dies o fa dos anys, potser. Ells volen alinear tots aquests pacients de manera que puguin veure què ha passat amb tots aquests pacients en el decurs del temps. I aquí és on intervé el meu projecte. El BRITS, aquest sistema de recerca, o BITRIS, li diem, el BITRIS, és un repositori que uneix totes aquestes dades i ens dona després una única visió tocant a les fonts de les dades. Aquí tenim un mapa del campus universitari, un quilòmetre per dos quilòmetres de llargada, i aquella cosa gran al mig és el centre clínic, l'hospital, diríem. Porto 4 anys en aquest indret i ja fa temps que estem agafant dades de llocs diferents. Vam començar amb alguns sistemes en el centre clínic, aleshores un parell d'altres instituts el primer any, i el segon any vam afegir coses del centre clínic, d'altres instituts, com l'Institut Nacional del Càncer. Aquest any afegim d'altres dos instituts i anirem afegint més i més fins que eventualment tot el campus serà part de la xarxa i estarà tot en un únic lloc. Per tant, això no ho llegiré en aquest registre, espero que us arribin les diapositives impreses perquè no calgui. Aquí teniu les menes de dades que tenim, que són dades típiques en medicina. Tenim coses com ara registres mèdics, proves de laboratori, notes de personal d'infermeria, dels metges, ens arriba informació dels informes de radiologia, imatges radiològiques. El CRIS, que és el sistema de recerca informàtica, és el sistema actual que tenim de sanitat i ja el portem des del 2004. Però després el sistema d'informació mèdic el teníem des del 76 fins al 2004. És a dir, que els registres electrònics mèdics es remunten al 1976. Després hi ha d'altres amb acrònims diferents, instituts, però tots tenen sistemes electrònics propis pel que fa al registre de dades. Aquí tenim una imatge general de com han crescut les dades des del 2009, que és quan vam començar amb el BITRIS de debò, i això en milions de fileres, és a dir, no queda gaire clar què és una filera, no? O què és milers de milions de fileres, però són moltes dades. Potser una anàlisi de laboratori són un de glucosa, posem per cas, són 5 fileres informàtiques, però una cosa complexa, com ara un resum complet, pot tenir 100 fileres. Ens dona la idea que tenim moltíssimes dades en aquest sistema. Per tant, el sistema BITRIS es munta de manera que els usuaris, els que fan recerca, puguin entrar i obtenir els seus propis informes de les seves dades, és a dir, no cal que vagin a un professional de tecnologia informàtica per dir-li vull aquestes dades i que 2 setmanes després diguin aquí té les dades i aleshores tu diguis no, no és això, torni-ho a fer, no, generen informes, no. El que fa recerca és seure i fer-ho ell o ella mateixa i obté els resultats en forma d'informe i aleshores, encara que no sigui el que vol, ho pot arreglar ell o ella mateixa. Com? Tenim una llista d'informes, tinc un làser, hi ha un punter, no? Bé, a l'esquerra hi ha una llista d'informes. Seleccionen un informe i hi ha aquesta pantalla blava, que és la pàgina prompt, i que demana, és a dir, els demana informació
tocant el que volen fer, el que volen executar. Doncs bé, aleshores a l'esquerra tenen aquí els diferents informes, seleccionen un informe i aquesta pantalla blava. Oh, moltes gràcies. Ja tenim, molt bé. Per tant, l'usuari selecciona el protocol, l'estudi que li interessa, i seleccionen un protocol, i aleshores poden dir, acabar, finish, i aleshores obtenen l'informe. Per tant, aquí és un Chem20, que és un Química 20, són 20 proves químiques, glucosa, sodi, potassi, etc. I és una prova molt popular, sovint els metges demanen aquestes proves i fem un informe que simplement aquí està agafant aquestes dades i aquí es veu així. Per tant, hi ha una identificació protocolada, tenir pacient, número, nom i resultats. I això s'agafa de diferents proves però s'uneixen totes en un gran panel que és un únic informe. Per tant, si jo tinc només 5 minuts per mostrar Vitris, això seria el que us ensenyaria. És a dir, que estem seleccionant de molts informes diferents, agafes un, omples la pantalla que et demana què vols exactament, uneixes dades i obtens el que busques. Però és que, esclar, es poden fer moltes més coses amb el Vitris, et dona moltes capacitats per treballar molt bé les dades. Un dels problemes que tenim és que les dades que venen d'aquests sistemes diferents, doncs cada grup de dades té una terminologia de control diferent. Aleshores, introduïm les dades en aquest sistema amb les dades codificades, és a dir, les proves d'un laboratori té un codi per la prova de glucosa, però un altre laboratori té 15 codis per 15 proves de glucosa diferents. Tot això entra en un únic lloc. I ara l'investigador que vol extreure les dades ha de comprendre la terminologia per poder obtenir les dades correctes. Què fem? Unim les terminologies en un únic servidor de terminologia i creem un únic diccionari perquè l'investigador pugui entrar i digui, ah, sí, vull aquest codi d'aquest sistema, vull un altre codi d'aquest altre sistema, vull 15 codis d'aquest altre sistema, i poden desxifrar quins codis volen i obtenir exactament les dades adients. I no volem que passin res per alt, perquè si només veuen 14 codis, es passaran per alt aquell codi extra i potser dades importants. Ara hi ha un problema, no obstant això. Com comprèn l'investigador el que hi ha a dins d'aquesta base de dades? L'investigador diu, vull veure el sucre en la sang. Molt bé. Però és clar, la terminologia diu, tinc glucosa en sang, i tinc glucosa en sèrum, i tinc glucosa en dejú, i un dels sistemes li diu gluc, és el seu codi, és l'únic nom que tenen. Per tant, l'investigador, aquest paio d'aquí baix, com pot desxifrar que si vol veure sucre en sang ha de seleccionar aquestes 4 coses? Bé, els podríem enviar a l'escola, els podríem fer una classe de terminologia que trigarien 2 setmanes a comprendre i marxarien segur, dirien, és massa complex, feu que ho faci un altre. Per tant, és important que tinguem una manera senzilla de fer que els investigadors sàpiguen quina terminologia emprar. Què hem fet? Bé, combinar tota aquesta terminologia en un únic diccionari que en diem el diccionari d'entitats de recerca, li diem RED, per abreujar, i els donem una eina de cerca que fa un parell de coses. Deixa que escriguin part del nom, per exemple, ALK-FOS, i tens totes aquestes proves de fosfatassa alcalina, no? Però, esclar, no es tracta només d'una llista, sinó que això tot està organitzat en una jerarquia, en una estructura d'arbre. I el que mirem de fer és amagar part de l'estructura de l'arbre perquè pensem que molts investigadors segur que no els importa que hi hagi 15 maneres de dir fosfatassa alcalina. A la ment tenen un concepte del que és la fosfatassa alcalina. Si els hi demanes, vols dir totes les proves o només la prova de sucre en sang? Vols dir plasma, sèrum? Et diuen sí. Orina? No, no, només sang. Per tant, hi ha un concepte al cap de l'investigador i és el que procurem reflectir. I tenim aquest terme curiós, no? O sigui, prova intravascular de fosfatassa alcalina. És estrany pels nord-americans, no només aquí també. No se m'acudeix una millor manera de dir tota la coseta que et surt de les venes, no orina i no suor, però la cosa que et surt de les venes, plasma, sèrum, sang, intravascular, doncs va ser la paraula, el terme que ens va agradar més. El canvio, si voleu, Vitris, li canvio el nom, li poso el vostre nom si em dieu una millor manera de dir-li això. Per tant, l'usuari té aquest concepte d'alt nivell, però a sota hi ha totes les altres coses. I si vol explorar la jerarquia, ho pot ampliar, i allà pot veure, per exemple, que aquí hi ha una prova d'un sistema, aquí hi ha la prova de l'altre sistema de l'NFL,
PPI, tot això són proves dels diferents sistemes de la xarxa, no? I a l'usuari no li importa que una cosa vingui d'un lloc o d'un altre, diu, només vull aquest nivell d'informació, tot el que sigui sucre, el que suda les venes, o sigui, no orina, no suor, i el sistema li uneix aquesta informació. Per tant, aquí tenim un informe de laboratori general, he demanat fosfatasa alcalina, albumen, i he demanat dues coses, dos termes aquí dalt, i ara tinc doncs, totes les dades organitzades per totes les persones del meu protocol. Veieu que és molt senzill obtenir això. Algú dirà, doncs no m'agrada aquesta filera, aquest format en filera, no? On hi ha una prova cada filera, tot i que això sigui tan cuco, no? Perquè hi ha els valors normals, unitats de mesura, coses així. Però es pot canviar, l'usuari ho pot canviar i tenir doncs, un format creuat en columnes. I aquí tens albúmina, fosfatasses alcalines, i això és el que fa el Vitris. Després es pot descarregar aquestes dades en un Excel, aquí ho veieu, és la típica Excel Microsoft, en el meu ordinador. M'he descarregat les dades i ara faig el que qualsevol persona faria. Potser no sembli gaire, però ja us dic que abans de Vitris el que calia fer era anar al sistema CRIS, entrar, trobar un pacient, un cada vegada, trobar les dades del laboratori, apuntar-les, tornar enrere en el laboratori, introduir-ho a l'Excel, etc. Per tant, això és una millora realment important. I tenim dades no d'un sol sistema, recordeu, sinó de tots els sistemes. I és clar, en els antics sistemes no es tenien ni accés a tots aquests sistemes. Per tant, és molt més fàcil ara recollir tota la informació. Però volem fer més, volem que això sigui encara més sofisticat. Com? Vam analitzar maneres de produir més informació. Aquí teniu un exemple, informe de document clínic, per tant, és un informe d'informes, això són, o sigui, els fulls, i són documents de text més llargs, i l'usuari pot seleccionar tot un document o pot cercar en documents en funció de fragments de documents. És a dir, aquí es diu informe de valors discrets, però jo buscava mobilitat, observacions de mobilitat, que és part de la informació que apunta al personal d'infermeria. I dic, busquem tots els fragments que tinguin a veure amb la mobilitat en tots aquests documents, on hi hagi la paraula o el terme mobilitat o algunes. I per tant, es pot demanar fragments diferents de tota una sèrie de documents. També ajudem amb requisits d'informes. Hi ha una cosa que es diu el Consell de Revisió Institucional, segur que teniu una cosa semblant aquí, quelcom que protegeix els individus que són part de la recerca per garantir que es manté el seu anonimat, etc. Doncs bé, nosaltres tenim un consell que demana un informe cada any tocant a tots els membres de recerca. Els que fan recerca això no ho suporten perquè cal anar a trobar informació, etc. Però en Vitris és molt ràpid de fer. És la part superior de la jerarquia. Hi ha la pantalla que demana, el protocol, fan finish i obtenen l'informe i el poden enviar per correu electrònic o imprimir-ho, el que sigui. Quan jo ensenyo aquestes diapositives, els que fan recerca fan... Per què? Perquè això fa que tot sigui tan fàcil. Ara triguen dues setmanes, però és que amb el Vitris ara fan prema un botó i ja tenen l'informe i m'adoren, us ho heu de dir. No és fàcil, això tampoc que t'adorin als instituts nacionals de sanitat. Aquí tenim un altre, que és l'informe de proves en sèrie de laboratori, que vol dir una després de l'altra, és a dir, en forma seriada. Per tant, proves aquí, analítica de sang, no sé, 16 proves de glucosa, anem a dir, una darrere l'altra. És clar, cadascuna té el seu propi codi, el seu propi nom, però en aquest cas no les volem totes en una columna, sinó en columnes diferents, i per tant aquesta és una manera diferent d'analitzar les dades. El que és interessant d'aquest informe és que l'informe no vam escriure la pregunta dient cerca aquest codi i posa-la a la columna 1, cerca aquest codi i posa-la a la columna 2. No, el que vam fer és definir totes les relacions en el diccionari i vam dir, molt bé, això és un tipus d'informe i està al diccionari i cadascun d'aquests és una classe de resultats de prova que també es troben al diccionari. I en el diccionari hem enllaçat informe i classes i ara en aquest informe obtingut, si tu dius vull un informe seriat de proves de laboratori, el diccionari dirà quines classes, aquestes 16, i quina va a la columna 1, quina a la columna 2, i ho uneix dinàmicament. De manera que si diem, cal afegir una altra columna en aquest informe, el que fem és no entrem i afegim programació o un nou codi. No, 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 entrem, afegim un link en el diccionari i la propera vegada que feu anar l'informe hi haurà una altra columna i és molt més fàcil que no pas crear aquests informes especialitzats i ho podem fer per coses com
com ara informa d'endocrinologia, que potser també tindrà nivells d'insulina i de glucosa en sang, o potser, no sé, un informe de malaltia infecciosa que té organismes, sensibilitats i nivells plasmàtics de fàrmac. Tot això, el que sigui, ho podreu fer amb aquest mètode. Aquí tenim un altre informe, en aquest cas un informe de radiologia, aquí amb una ecografia, i és exactament la mateixa idea. Selecciones un protocol, selecciones els individus que vols, els tipus de coses. Aquí he cercat ecografies, però hi ha aquest petit vincle aquí, i quan feu clic, aquest vincle obre això, que és una visió de tot el sistema d'imatges de radiologia. Ho veieu? És un sistema PACS que ens mostra l'ecografia que va anar acompanyant aquell informe. Per tant, ara teniu una manera senzilla d'anar navegant entre sistemes. Aquí tenim una altra manera de veure les dades. Estem mirant de donar unes eines de visualització perquè la gent pugui analitzar les dades millor. Aquí vaig fer un informe de medicació. Vaig dir, sisplau, tots els agents diurètics, i és el que va fer el sistema, em va donar tota la llista. Ara puc dir, molt bé, hi ha formats diferents. Vaig seleccionar lifelines, que són intravenós, i aleshores em dona un format diferent i és molt senzill. O sigui, ara què? Ara té la dosi del fàrmac, el nom del pacient, això són, per cert, pacients de mentida, però en fi, i el dia. Puc descarregar aquestes dades i incloure-les en aquesta eina de visualització que es diu Lifelines de la Universitat de Maryland. I aquesta versió concreta de dades que veieu aquí ens mostra una col·lecció d'esdeveniments d'administració de fàrmacs. A la farmàcia li preocupava que hi havia un fàrmac que estigués causant un problema. Ara no recordo quin era el fàrmac, però cada vegada que veieu una coseta blava, o sigui, cada un d'aquests és un pacient, del 2005 al 2011, i cada vegada que veieu aquesta cosa, un triangle blau, doncs vol dir que algú va rebre un medicament i en verd algú va tenir baixa tensió arterial. Aleshores, es veu ràpidament la relació que hi ha entre l'administració del fàrmac i una tensió arterial baixa. Per tant, aquí aquest pacient tenia baixa pressió arterial, però per una altra raó. Però aquí veieu que les persones tendien a tenir, o sigui, el fàrmac, i aleshores hi havia baixa tensió arterial. Podem seleccionar les dades així, mostrant els esdeveniments en el temps, i aleshores aquesta eina realment té una capacitat de fer altres analítiques. Però el que vull comentar és que nosaltres no vam fer això. Ens va venir gratuïtament de la Universitat de Maryland i ho vam integrar al Vitris. I ara, per tant, tenim tota una nova dimensió, una nova manera de veure les dades. Tenim, per tant, molts reptes en el desenvolupament d'aquesta base de dades. En primer lloc, cal trobar les dades. Podríem pensar que això és fàcil, però no ho és. Fins i tot el sistema CRIS, o sigui, de fora sembla que estigui allà, però dins que hi ha 20.000 taules i gràfics, i no hi ha cap única persona que sàpiga on està tot. I per tant, dius, dona'm les dades. Quan els demanem, ens donen dades de medicació, però els diem, si volem, el dia i les hores de la medicació. I ens ho donen, però de vegades hi ha informes que no tenen temps i dades, i els diem i dates, i ens diuen, no, és que de vegades ho posem en aquesta taula i d'altres posem el temps en aquell gràfic i això allà. Per què? No ho sé, ho fem així, el sistema és aquest. Això és el que ens diuen, per tant, cal trobar les dades i les dades. L'antic sistema també està en cintes. Nosaltres vam haver de portar les cintes a un museu informàtic per poder obtenir la informació, i cada vegada que trobem alguna cosa curiosa pensem, què? Ostres, hi ha gent que encara troba cintes informàtiques i les hem de canviar. És quasi com arqueologia, de vegades, creiem-ho, o paleontologia. O sigui que trobar les dades ja és difícil. Però mirar d'entendre les dades també és curiós i difícil, perquè cada sistema té el seu propi llenguatge, i a vegades quan ens donen les dades no ens donen les metadades. No sabem què volen dir les dades. Veiem els noms, diu glucosa, sí, molt bé, però què és, glucosa en orina, glucosa en sang? No sé, no es pot adivinar de vegades. Per tant, hem estat mirant d'unificar els models de dades arran d'aquests diferents sistemes per poder fer unes cerques millors amb totes les dades. Una manera de construir un repositori com aquest és copiar totes les taules. Aquest sistema té 20.000 taules, aquest altre 15.000, ara tenim 20.000 i 15.000, i si vols dades, clar, has de fer una cerca especial que digui en aquesta taula per trobar el temps, i en aquesta altra per trobar els esdeveniments, i en aquesta altra per les dues coses, i aleshores faig una cerca molt especialitzada. Doncs això no ens va semblar que fos una bona manera de treballar amb dades de 27 instituts de salut. Per tant, vam crear un únic model de dades.
But then we have all these challenges about, però després hi ha tots aquests reptes, com ara, quin és el millor moment de registrar alguna cosa? Cadascun sistema que té dades de laboratori té un temps. De vegades tenen dos o tres temps diferents. I de vegades diuen, aquest és el temps i la data en què vam informar el resultat. De vegades diuen, sí, això aquí vam informar, però aquí és quan va entrar al laboratori, potser abans, el mateix dia, o inclús el dia abans, o cinc dies abans. I alguns sistemes diuen, no, això és quan vam treure la mostra de sang del pacient. És a dir, que cada sistema té el seu temps, però el millor temps des del punt de vista de recerca o cura del pacient és quan es va agafar la mostra del pacient, no? Aquest és el temps més rellevant, perquè és quan el pacient estava malalt, és quan li van donar una dosi de fàrmac, vols mesurar el nivell de fàrmac, vols saber quina hora li van donar, quina hora es va treure la sang del pacient. Per tant, alguns sistemes tenen bons temps i d'altres no. Nosaltres amb el Vitris no fem o generem cinc columnes a la taula i dient aquest temps, aquest temps, aquest temps. No, seleccionem un temps únic, el millor per cada font de dades, i això va amb una taula principal. Els altres temps s'emmagatzemen, si algú vol obtenir-los els trobarà, però nosaltres diem, per això el millor temps és aquest. Per tant, hem d'unificar-ho tot, i aquest és un exemple de com mirem d'unificar totes aquestes dades. També volem que la base de dades sigui eficient, eficaç i que sigui senzilla. Això sovint pot passar, és a dir, hi ha persones que treballen molt bases de dades eficaces, que poden ser bones en cerca, però a la llarga es fan molt complexes. Hi ha d'altra gent que diu, no, faré una base molt senzilla que pugui emmagatzemar-ho tot. I el que fan és generar una taula llarguíssima, amb tres columnes només, valor, entrada, atribut, i diuen, aquí es pot ficar qualsevol cosa, no? Un és el pacient, l'altre l'edat, i el valor és X. O l'entitat és, no sé, un resum d'alta, i l'altre la variable és l'informe de text, etc. I el valor, el que sigui. Poden fer moltes coses i poden dir sí, sí, el vostre sistema de dades ho pot emmagatzemar tot, però francament, si algú us diu això, i sé que hi ha venedors de sistemes informàtics que ho prometen, vigileu. Quan us diuen que un sistema pot fer tot, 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 sospiteu, sí, sí, molt bé, però es troba una vegada s'emmagatzemat, el que, o sigui, a vegades hi ha algun problema. Nosaltres amb el Vitris hem mirat de trobar un equilibri. Tinc temps d'explicar-vos una història, m'encanta explicar històries. Quan jo estava a la Facultat de Medicina, doncs vaig tenir l'oportunitat d'anar a l'Institut Nacional de Salut, vaig anar a Washington, em vaig passar 3 mesos a l'NIH i em van donar un ordinador, això abans dels ordinadors personals, dels PCs, em van donar un ordinador, em van dir, mira, aquest ordinador va molt bé amb gràfics. I em van dir, volem que treguis les dades del sistema MIS, el sistema antic que teníem, els treus del MIS i els poses aquí i llavors fas uns gràfics, em van dir, perquè volem analitzar les dades en forma de gràfics. Em vaig passar 3 mesos, vaig fer que els ordinadors parlessin, vaig fer programes de gràfics i bé, m'ho vaig currar bastant i hi havia uns gràfics força monos, ho van fer servir 2 anys, es va trencar, aleshores jo ja estava estudiant a tope, no podia anar a arreglar-ho, i va ser el final d'aquell sistema, això el 1981. És a dir, que del 81 al 83, els investigadors de l'NIH, doncs, la veritat ho van tenir difícil, i després encara més, fins al 2008, quan vaig tornar a l'NIH, i em van donar la mateixa feina, es podria dir, que és agafar la informació del sistema de registres de l'hospital i posar d'alguna manera que ens permeti fer gràfics, i vaig pensar, doncs faré gràfics, i ho vaig fer, i ara tenim 37 anys de dades de pacients, i vaig pensar, molt bé, i quan vaig parlar a l'NIH vaig mostrar imatges del sistema antic, i hi havia alguns que se'n recordaven, van dir, tu havies fet això, oi? Per tant, hi ha una imatge meva en la bata blanca antiquíssima, que estic fent funcionar tot el tema, i generant gràfics, i aleshores vaig dir, molt bé, doncs generarem gràfics, però veieu el que hi ha. Ara ja no cal fer un programa de gràfics, sinó fer servir l'Excel de Microsoft. O sigui que vaig fer una cerca dient, troba'm un pacient que porti aquí des del 1976 i encara vingui. I vaig trobar un. Bé, probablement n'hi ha més, però vaig trobar un i vaig dir, sisplau, proves de sang, funcions hepàtiques. Em van donar les dades, ho vaig posar en un Excel i em va sortir aquest gràfic. I us he de dir que és un gràfic força interessant perquè comença el 1976 i això va fins al 2010, suposo, quan vaig fer aquest gràfic. I hi ha algunes coses interessants en aquest cas. En primer lloc, que l'usuari, doncs bé, tenia aquestes dades. O sigui, qualsevol que fes recerca podia obtenir això, aquestes dades, per si mateix. En segon lloc, no em calia saber el nom d'aquestes proves del 76. Jo només vaig dir, sisplau, albúmina, tal, d'agir, d'ajú,
aquestes quatre proves i el sistema va desxifrar com i què fent servir el diccionari terminològic. I després, també, recordeu, estem tornant al 76, són molts anys de dades electròniques, vull dir, no hi ha massa llocs que tinguin dades que remuntin a tan lluny. O sigui que va ser divertit generar aquest gràfic, ho he de dir. Després, un altre gràfic que em va divertir tenia a veure amb la reutilització de les dades per a altres propòsits. És a dir, fins ara el que us he mostrat són investigadors que tenen els seus pacients i aquests investigadors fan un informe i amb els seus propis pacients, però esclar, nosaltres volem poder reutilitzar aquestes dades per a altres projectes. Aquí està la utilitat, i és un altre cantó del vitris. No tinc temps ara de mostrar-vos tots els fragments, però jo mateix sóc un metge, i doncs, no sé, un dia estava assegut sentint un cas que presentaven i l'albúmina del pacient era molt baixa i vaig dir, per què és tan baixa l'albúmina del pacient? Que curiós, no té una raó de tenir albúmina baixa. Em van dir, no, això, saps, són les albúmines dels instituts nacionals de sanitat sempre són baixes. I vaig dir, de bo? I la gent a la sala em deia, sí, i jo els vaig dir, però voleu dir que no és raro això que tots els éssers humans tinguin albúmina baixa? Em van dir, no, segur que és al laboratori, no sé, no sabem. I vaig dir, molt bé, doncs això ho farà el vitris. Vaig entrar al vitris, li vaig dir, totes les albúmines promig cada any des del 99 fins al 2009. Sisplau, desviació estàndard. I vaig generar aquest gràfic. I sí, sí, aquí ho veieu, no? És a dir, l'albúmina, aquí veiem la mitjana, doncs i les desviacions estàndards, això ens està dient que tret d'aquest any, quan va pujar una micona, doncs tots els altres anys anava baixant i alguns anys molt. Ningú sap per què, ho vaig mostrar a la gent de laboratori i tampoc ho van saber. I vaig pensar, doncs cal que fem estudis al respecte. I això em va fer pensar que vitris potser aniria bé per analitzar la qualitat de les dades de laboratori. I per tant, recentment els laboratoris han enviat un missatge dient això, és a dir, que el laboratori té un problema amb les proves de magnesi, la màquina que fa medicions de magnesi no va massa bé i els valors no són bons, una mica més baixos, em va arribar i vaig pensar, doncs per què no ho analitzo amb vitris? Perquè vitris ens ho ensenyarà. Vaig agafar totes les proves de magnesi i sí, fluctua molt cada dia, però sí que hi ha aquesta tendència, perquè hi ha una tendència a la baixa del magnesi, al gener, torna a pujar... Què ha passat? I em van dir que no, que el problema era de la màquina. I sí, això es constata. I vaig pensar, doncs això podria ser molt útil. Quan em van donar totes les proves de magnesi, no només les dels últims mesos, quan vaig fer un plòter, això és el que em va sortir. I escolteu, això no és un terratrèmol. No, no. No sabem el que és. I ho vaig ensenyar al laboratori i la gent del laboratori em van dir, ah, no tenien ni idea de per què. És que ni ho havien observat. Per què? Perquè és que hi ha tantes fluctuacions diàries que els tècnics diuen, sí, hi ha un grup aquí de valors alts, un grup de valors baixos. No, i suposo que un altre dia... És a dir, no s'havien adonat d'aquest canvi radical. No saben per què va passar. Ara començarem a fer servir vitris per trobar aquestes coses molt abans. En comptes d'esperar dos anys, poder dir, no sé, potser fa dos anys tots aquests magnesis estaven equivocats, però fins i tot això van trigar temps a observar-ho. Amb vitris ho podríem detectar molt ràpidament, o sigui, amb valors així ho trobaríem en un sol dia, aquesta desviació. Per tant, és un altre ús per garantir la qualitat de les dades. Després també hi ha la qüestió de jerarquies. Tots esteu familiaritzats amb IC9, IC10, són una estructura jeràrquica, i quan treus les dades mateixes estan al nivell més baix de l'estructura de l'arbre, és el que anomenem les notes de les fulles. Però si vols analitzar dues sèries de dades i veure si s'assemblen, és difícil, perquè hi ha tots aquests petits detalls. Però si agregues i els integres a la jerarquia i dius quines són les classes importants, és quan veus diferències. Per tant, fem servir visualització a vitris. Aquí teniu un exemple, vaig dir, tots els pacients, sisplau, en la malaltia de granulomelular habitual, CD9, i farem servir ICD-10 en dos anys, perquè cada vegada ho estem emprant i a la llarga ens saltarem al 10 i anirem a 11, espero. Però en tot cas, veieu, no? Vermell és el de debò, el resistent, aquí probablement són aquesta malaltia crònica, però en blau i rosa hi ha significats diferents. Però a un cop d'ull, visualment, en comptes de 10.000 termes i 10.000 notes, estem veient només potser 110 o una cosa així. I per tant, ràpidament es poden veure les àrees importants de la jerarquia. Si tu mem dues sèries de dades
persones amb aquesta malaltia. I diguéssim, doncs hi ha gent que té aquest gen i gent que té aquest altre. Les persones amb gens diferents tenen malalties diferents. Doncs vam agafar les dues sèries de dades i es veien així. Veieu, rosa, blau, no és gaire fàcil, però aleshores vam restar un de l'altre i vam dir molt bé. Quan les persones amb un gen tenen més malaltia d'una mena, ho farem això, en blau, i amb els altres farem rosa. I ara veieu com el blau que surt d'aquí i el rosa que surt d'aquí, i podem començar a veure les diferents menes de problemes. I no són codis ICD-9, sinó microorganismes, infeccions amb microorganismes. És a dir, que podeu veure com, no sé molt bé què va ser això, però sí que ho puc reorganitzar. No. Però potser són gram negatius o gram positius, no ho sé, no ho sé. Però en tot cas era una manera de visualitzar les dades de forma diferent. Però és que també hi ha diferents tipus de dades que podem analitzar, com ara les dades genètiques. Ara estem fent seqüenciació genòmica de qualsevol pacient que arriba als instituts nacionals de salut. És car, però cada vegada més barat. Ara són uns $5.000 per pacient. Baixarà aviat a $1.000, que no sé què són, 700 euros, no? D'aquí un parell d'anys estarem parlant de tot el gens d'una persona per 700 euros. Encara no es pot fer massa car als hospitals, però hi ha hospitals de recerca i allà sí, i això ens va bé. Cada vegada que arribi algú farem tot l'estudi genètic. Això és molt gros. Com ho visualitzarem? Hi ha altres dades que recollim, com ara l'espectrometria de massa de microorganismes en el laboratori de bacteriologia, és a dir, que ho podem analitzar quasi com una empremta digital de tots els microorganismes. Per tant, si seleccionem un informe de microbiologia de Vitris amb organismes diferents, podem analitzar l'espectrometria de massa de cadascun i veure les diferències. I això significa una cosa, un microbiòleg, però a mi, per exemple, no, però per un microbiòleg això són empremtes digitals que t'ajuden a identificar els organismes. A part dels reptes en la construcció i desenvolupament, hi ha també els reptes de com emprar aquestes dades en aquest sistema. El repte principal és els requisits d'usuari. I us explicaré una altra història. Quan vaig arribar a l'NIH vaig pensar, soc un metge, jo comprenc les dades, però no soc investigador mèdic. I per tant vaig pensar, bé, faré que alguns investigadors mèdics vinguin i m'expliquin què els hi cal fer amb les dades. No sé, hi havia com unes 20 persones amb 30 opinions, he de dir de com fer-ho. Ningú es posava d'acord amb què seria el millor, no sé, tots em deien així i això. Un exemple va ser, molt bé, donarem un informe que es diu demografia, dient qui hi ha al protocol, si són home o dona, de quina raça són, on viuen, quina és la seva religió, si estan casats o no. I a més et donarem també l'edat, em van dir. Això sembla senzill, oi? Doncs molt bé, doncs vam fabricar l'informe, els hi vaig ensenyar i immediatament em van dir, però escolta, edat, 150? I vaig pensar, ostres, va néixer fa 150 anys, no? I no pot estar viu, no, no, no. Però tenim les dades a la base de dades, o sigui que era part del protocol fa 50 anys, quan tenia 100 anys. I ara, doncs, es calcula l'edat i clar, aquesta és l'edat que tindria si encara estigués viu. I em van dir, això és ridícul, em van dir, no ens importa, això no té sentit. Jo vaig dir, bé, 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 molt bé. Doncs quina és l'edat adient? Quina edat hauríem d'incloure? I em van dir, home, l'edat de la mort. I vaig dir, d'acord, però és que no tenim registre de la seva mort. Va arribar, vam fer proves, se'n va anar. No tenim un registre de defunció. Pel que sabem, podria estar viu. Però, esclar, no sabem quan va morir aquest senyor. Suposo que sí, però no sabem quan. I jo vaig dir, bé, doncs per què no dieu l'edat que tenia aquesta persona quan va arribar al NIH? És útil? I em van dir sí, perquè hi ha gent que va arribar ahir i gent que va arribar fa 20 anys. I la veritat és que no hi havia una única resposta, però els usuaris no ens ho van saber dir. Era difícil saber què volien els usuaris. I en segon lloc, és difícil fer una interfície d'usuari autosuficient. Volíem que els usuaris poguessin arribar i poguessin fer servir això sense massa formació, no perquè no vulguem fer la formació, sinó perquè ells no volen aprendre. És a dir, podem organitzar classes que no vindran, diran, tinc massa feina. És a dir, que si no saben usar aquest Vitris immediatament, no el voldran emprar i diran, per què no ho fas servir amb altra gent? Però és que nosaltres volem que tothom sigui
sigui autosuficient. I la terminologia, el problema de terminologia és un dels exemples. Nosaltres ara intentem veure si això funciona o no. Per tant, és el repte major. És comprendre i navegar la terminologia. Hi ha molta gent que no vol saber que la terminologia és un problema. Només volen mirar cap endavant, tenir una cosa neta. Però què és net? Hi ha alguns que pensen, sí, aquest és el nivell que vull, i hi ha altres que diuen, no, no, vull més. I quan els pregunto, quin nivell voleu? Doncs depèn, tothom selecciona un, no? O sigui, una part a la jerarquia, tothom té maneres de fer diferents i per tant el consens és impossible. O sigui que hem de trobar maneres de fer que l'ordinador sigui prou intel·ligent i senzill com per poder treballar amb persones diferents i desxifrar el nivell màxim de cadascú i encargar-se dels altres detalls també. Després analitzàvem aquesta qüestió de cerques complexes. Molts informes que us he comentat són molt senzills, no? Proves de laboratori, imatges de radiologia d'aquest pacient, d'aquest grup de pacients. Sí, són informes força senzills, eh? El que diu la gent és, no, no, escolti, jo vull totes les proves de laboratori per totes les persones amb aquesta malaltia que nunca hagin tingut aquest diagnòstic en un informe radiològic. Llavors diuen, no vull l'informe radiològic ni res més, però sí que vull una cerca per afinar. I aleshores és quan comences a canviar el contingut de les cerques, eh? I totes les persones que ho van tenir en l'informe de radiologia i ara, per tant, totes les... És a dir, que és una cadena d'esdeveniments i això no és que sigui difícil de fer, però bé, es pot fer. És difícil, no obstant, i s'ha de saber com fer un sistema prou senzill d'utilització perquè l'usuari pugui seure i dir-li al sistema el que vol i al sistema que els pugui donar la resposta. Doncs molts esforços, però també hi ha molts beneficis. En primer lloc, que els usuaris ara tenen accés a totes aquestes dades en un únic lloc, i algunes de les fonts de dades són arxius enormes, no disponibles als investigadors principals. Si algú vol aquestes dades abans de Vitris, doncs què es feia abans? Doncs deia, necessito totes les proves de laboratori d'aquest pacient fins al 76, i després es prenia una o dues persones un parell de setmanes per mirar, analitzar, triar dades, llavors esperant que una altra persona vingui i digui vull aquestes proves d'aquesta persona i aquelles altres, la persona entraria, és a dir, podien simplement entrar i incloure el que fos i ja està, i era massa complex i trobar les dades. Ara els usuaris tenen accés a una multiplicitat de fonts de dades conservades. Ara hi ha accés també al protocol actiu de totes les dades simultàniament, és a dir, aquelles cerques en les que dius finish, no? Acaba, a vegades triga un minut, a vegades triga 10 minuts i de vegades 50 si es tracta realment d'una sèrie de dades enorme, però és molt millor agafar el finish, anar a dinar i tornar i obtenir les dades que no pas intentar trobar totes aquestes dades de 5.000 individus en 5 minuts, cosa que alguns protocols sí tenen 5.000, o sigui que les dades les podrien obtenir si ho fessin a mà. I després hi ha un altre benefici, que és accés a les dades desidentificades en tots els protocols. És a dir, preguntes com ara, bé, hem fet molts estudis petitets d'aquesta infecció, d'aquest fàrmac, per què no unim tot això i veiem que tothom amb un fàrmac o amb un medicament, doncs quins resultats tenim i intentar usar amb dues col·leccions? Per tant, això també té a veure amb garantia de qualitat, no sé, com ara l'albúmina i el magnesi, perquè ho vol unir tot. I l'usuari té la capacitació, el sistema li dona la capacitació. Si l'usuari es fa més responsable, doncs tindran aquest orgull de dades i quan vegin problemes en les dades diran, escolta, hi ha alguna cosa que no, la informació que estic cercant no hi és. I direm, és que no ens ho vas dir. I diuen, ostres, sí, sí que t'ho diré, i ens envien un missatge. Hi ha una història que crec que és originalment russa, que és Sopa de Pedres. És una història, crec, d'un soldat rus que torna a casa després d'alguna guerra i arriba a una petita ciutat i la gent de la ciutat s'amaga tot el menjar i aleshores ell arriba i li diu no tenim menjar i ell diu no vull menjar, només necessito un pot, una petita olla i una mica d'aigua. I li diuen, bé, té, aquí tens un pot i l'aigua. I diu, no, és que em faré una sopa de pedres. I agafa una pedra del seu macuto i ho posa allà a la olla i ho comença a escalfar. I la gent de la ciutat diu, que raro. I ell diu, sí, és una pedra màgica que fa una sopa boníssima, però millor amb sal i pebre, la veritat. I algú diu, no, jo en tinc, jo en tinc. I posen sal i pebre. I ell diu, no, i amb pastanaga també funciona molt bé la pedra. Ah, tenim pastanagues. I clar, què passa? Que tothom contribueix i fan una sopa deliciosa. Doncs això és el vitris. És a dir, la gent veu el vitris i diu, ostres,
ostres, com és que jo tinc unes persones al protocol i ens comencen a dir coses. Si nosaltres els haguéssim exigit en funció del Bitris, s'haguessin negat. Però com que els diem, no, no cal, però com que tenim el Bitris, doncs la cosa, la sopa sortirà millor si ens dones aquesta informació. Per tant, no li digueu a ningú, al NIH, que us estic dient això, perquè ells pensen que ho fan per la seva investigació, però ho estan fent per tothom. Però va molt bé. I un altre benefici és aquestes cerques basades en concepte. L'usuari té un concepte al cap que no pot explicar. Sap el que és, però no ho acaba d'explicar. Si els hi preguntes i els hi dius, però quan dius glucosa vols dir, no sé, totes les pors de glucosa, sí? Orina, a suor? No, no, en sang. Ah, en sang. Però vols dir plasma? Sí, sí. Però esclar, no tenim temps i ells no tenen energia tampoc de tenir aquestes converses cada vegada que ho fan. Per tant, estem mirant d'atrapar aquest concepte en els seus caps i tenir la terminologia per saber exactament el que es vol dir i no haver de preocupar-se per tota la resta. I bé, rebem molt feedback, molta retroalimentació, n'hi ha de bona, n'hi ha de més crítica, però sempre és de gran ajuda per descobrir. Hi ha persones que diuen, no ho suporto això. I per què? Voleu tornar al sistema antic en què s'escriuen coses a màquina, a Excel? I em diuen, sí, sí, millor això que el teu sistema boig. I dic, però per què? I em diuen, bé, perquè la teva Excel ho posa tot en fileres i jo vull tot en columnes. I li dic, i tu odies el sistema degut a això? Em diuen, sí, sí. I dic, val, val, doncs escolta, cap problema, si volen odiar-ho, ho odien, però en aquest cas vam trobar maneres de girar la qüestió, no? I vam dir, molt bé, no t'agrada, potser no tindrem espai per fileres normals, etcètera, però ens diuen, no, és igual, és igual, no vull comentaris, no vull tot això, vull tot en columnes, i els diem, perfecte. I els donem l'opció i no ho hem canviat tot, perquè hi ha gent que diu, ei, on estan les meves fileres normals d'abans? M'agradava. És a dir, vigileu, tothom ho vol d'una manera diferent i no hi ha ningú que hagi analitzat les necessitats dels investigadors tan a fons com nosaltres. Tenim molts investigadors i tothom ho vol d'una manera diferent. Una altra petita història és que van dir, escolta, jo vull l'informe de radiologia i el de l'alta i les proves de laboratori i vull que estigui en el mateix Excel. I els hi vaig dir, bé, pots tenir 3 Excel i ordenar-los per pacient i per data i aleshores ho tindràs tot. I em diuen, no, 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 però jo vull una columna, la columna amb proves de sang, l'altra amb resum d'alta, l'altra columna... Bé, i sí que entenc per què ho volen, però els hi pregunto, volen tot segons el temps? Perquè el tema de l'alta, de l'informe d'alta, es va fer un moment diferent que les proves de sang, I em diuen, bé, doncs tu vés posant el que càpiga. I si hi ha dues coses al mateix dia, doncs em diuen, això mai s'esdevé. Segur? Mai? Mai? Al mateix dia? No, no, no. I aleshores em cal trobar les dades i anar allà. I, bueno, l'any passat ho vam fer 500 vegades, no? I a mesura que tots plegats comencem canviant les coses, tot millora. O sigui, és un repte, però val la pena. I fem preguntes i sempre tenim una mica de por de les respostes, però la cosa funciona. Com anem de temps? Perfecte. Per tant, Bitris. El procés d'investigació, de recerca, comença amb la generació d'hipòtesi. Hi ha algú que té una idea. Escriu un protocol, escriu un pla. Van al Consell perquè els autoritzin. Aleshores, es desenvolupa el programa per trobar els individus del model. És el reclutament, agafant gent, comencen a fer intervencions, donant dades sense donar, i després hi ha requisits d'informe, perquè després hi ha publicacions i això ens porta a la propera idea. És a dir, que és un cicle. I Bitris està al vell mig de tot això i ajuda amb molts d'aquests fragments. O sigui, no ajuda amb escriure el protocol. Això encara no ho sabem fer. Però sí que ajuda amb la major part de tots aquests fragments. Aquí teniu la nostra pàgina web que té informació al respecte. I aquí us el passo, la teniu. I farem que us arribin les diapositives i hi ha temps de preguntes. Gràcies. Thank you very much. Moltíssimes gràcies. Crec que ha estat una presentació molt interessant. I ara és el moment de les preguntes. Endavant. Okay, thanks. Gràcies, soc el doctor Jaume Canela i voldria dir en primer lloc
Que ha estat una presentació excel·lent, les meves felicitacions, de debò, molt bona, perquè aquest és un tema molt complex i penso que aquest públic ha entès molt bé tot el que ens ha explicat i totes les recomanacions. Jo vaig treballant durant 6 anys a Washington, també en qüestions de sanitat, com a assessor regional de bioestadística i recerca, i seguint les seves explicacions, doncs m'han vingut moltes preguntes i moltes memòries, no, pensant en aquells 6 anys que vaig passar. Ara treballo ajudant de cara a la iniciativa perquè hi hagi un centre de col·laboració per la OMS aquí a Barcelona, i estic treballant terminologies i classificacions. En aquest context, m'agradaria saber quina és la seva opinió pel que fa als problemes amb la recerca i tocant a les dades jeràrquiques. Vostè, suposo que està al dia dels debats als Estats Units tocant a la implementació del ICD-10, no? A diferents versions, i també aquest és un esforç enorme pensant del futur, la versió 11 d'ICD. I aquí ve la meva primera pregunta: quina és la seva opinió tocant aquest punt concret específic pel que fa a informació mèdica de la recerca, perquè no és només una decisió per un sol país, sinó que és una decisió per tots els països del món, no? I implica conceptes bàsics diferents i fins i tot conceptes polítics diferents, i ens interessaria molt en aquest tema concret. I la segona pregunta, tinc diferents punts a comentar, però potser en aquest context només aquestes dues. El segon context té a veure amb un context català d'ara. Tenim un sistema específic a Espanya que es diferencia en les 3 funcions principals, que són govern, companyies asseguradores i proveïdors de salut. Pel que fa a sanitat, és una mica diferent per la resta de comunitats autònomes a Espanya, per exemple. Però pel que fa a la recerca i a les TIC, aquests temes, quina seria la seva recomanació en aquest context específic aquí a Barcelona, a Catalunya? És a dir, ja seguint la seva experiència i els instituts nacionals de sanitat i comprenent també l'àrea metropolitana de Washington, doncs hi ha alguna mena de similaritats potser o diferències d'aquí a Barcelona en aquesta situació? Ens podria assessorar d'alguna manera? Gràcies, gràcies. Tinc una hora? M'han donat una hora per respondre? Aviam, començaré amb la pregunta de terminologia. Una de les coses que faig és donar conferències sobre terminologia i qualitat d'estructura. Precisament m'encanta ICD, i la raó per la qual m'agrada tant és que té tantíssims exemples de coses que mai hauries de fer en terminologia. I hi ha un article que vaig publicar, les desiderata, no?, en l'article, i algunes, bé, la ICD infringeix cadascuna de les desiderata. Llavors es podria dir, per això no vols fer les coses així i així. A veure, és l'única raó per la qual m'agrada ICD. I veiem, les terminologies ICD, a mesura que evolucionen, no han tractat cap dels problemes que he assenyalat i que porto 15 anys indicant. La OMS ha estat moltes vegades present, i quan vinc a parlar se'n van, marxen, perquè no volen sentir parlar dels problemes. Però sí que estan mirant de solucionar un altre problema. O sigui que no hi ha res dolent amb els ICD.
també, i la missió dels IFEDEM, no? Que és fer un catàleg de les causes de la malaltia i de la mort. Però, esclar, el fet, per exemple, de que no tinguin una classificació i els canvis, o sigui, que passen cada any, perquè si dius tinc 5 pneumònies i després una que no està classificada i l'any que ve hi ha 6 pneumònies i no res més, doncs no és que hi hagi una nova pneumonia, sinó que aquella jo la posava en el lloc on no hi cabia res més. És a dir, el significat varia. I com decideixes, per tant, si estàs millorant en el tractament de la pneumonia nosocomial, si canvies la definició del diagnòstic? Per tant, tenim problemes. Però el problema del sistema IFD és que és un esforç codificar. Tenim recursos limitats en coses com la codificació, o sigui, fem que els metges i els clínics facin la codificació molt sovint, i el que volem és que ho facin de manera bona, però esclar, ells no tenen temps de fer-ho i no poden fer-ho de les dues maneres, i per tant només ho fan amb IFD. I aquest és el problema, que el sistema IFD, la terminologia o terminologies IFD, no tenen prou gra, no tenen prou detall de cara a l'atenció al pacient, investigació. És a dir, quan registrem dades preliminars en aquests sistemes de codificació, això és una cosa dolenta, diria. El que volem fer millor és una codificació en terminologia d'alta qualitat i deixar que un altre sàpiga, doncs, bé, han fet això, doncs quin és el codi IFD? Això ho podem ordenar. Un altre problema amb el sistema IFD i l'enregistrament és que hi ha gent que no ho fa servir bé i les dades que es registren sovint són incorrectes, i quan intentem reutilitzar les dades per a propòsits de recerca es fa molt difícil perquè les dades no són de bona qualitat. I si nosaltres, per cert, no enviem, o sigui, no enviem factures de pacients a l'NIH, i per tant no ens cal fer la codificació que fan altres hospitals als Estats Units. Fem una mica de factures, però no gaires. O sigui que fem servir tot això de la pitjor manera. Jo estava buscant pacients amb el tema glomerular molt crític i vaig enviar informació, vaig dir molt bé, doncs sisplau, li vaig dir al sistema, dona'm-els, vaig dir quants, m'havien donat una patologia real, per què tants pacients? Però vaig estudiar i què deia? Deia 288,1 germà de pacient amb malaltia greu, mare, etc. És a dir, no eren pacients amb aquesta malaltia, però feien servir aquest codi per fer un mapa d'aquests pacients, o sigui que no s'emprava correctament. I aquest és el gran problema d'aquestes terminologies, no? I per tant el que penso és que ens cal emprar terminologies molt millors, com Snowman, per exemple, per diagnòstics i trobades químiques, i codificar amb aquestes dades, i aleshores sí que podem fer recerca i atenció als pacients i requisits d'informes per a la sanitat pública, i etcètera, arran d'aquestes dades originals que s'han posat com a alta qualitat. La segona pregunta, pel que fa similituds entre la situació a l'NIH als Estats Units i Catalunya, penso que és difícil extreure'n una conclusió, almenys amb l'IHN. Amb la Universitat de Columbia potser m'hi trobaria més confortable, i a Nova York també, on vaig treballar, recordeu, 20 anys, en part perquè hi ha molt més castellà que es parla aquí, clarament, però va més enllà, o sigui, és una situació semblant pel que fa als pacients i la governança, i també, de fet, no tractem directament amb les asseguradores, o sigui que és un gust totalment canviant. I no estem tampoc metropolitans, hi ha gent que ve de tot el país i de tot el món que venen al NIH a participar en la recerca. O sigui que és tot com una demografia curiosa també la Catalunya. Jo diria que també és difícil establir analogies als Estats Units perquè estem passant canvis molt dràstics. El govern federal en el darrer parell d'anys ha donat molts diners als metges, als hospitals, per incloure registres electrònics, i han dit $40,000 per cada mèdic que utilitzi un sistema electrònic de sanitat. Per tant, això donarà diners. Si ho impulsen al gener, al febrer o al març, ja tindran una entrada, no podran treure'n un profit. I si ho fan per 200 pacients, doncs és 1,4. També són molts diners. Es pot desenvolupar, i si tens 1.000 pacients, doncs 44 milions de dòlars, són molts diners. I sobtadament, tothom, o sigui, veiem aquestes empreses i diuen, tenim aquest sistema electrònic d'informació. Podeu anar a un magatzem Costco, crec que es diu, o Walmart, un d'aquests, i
pots comprar un registre electrònic del prestatge, te'l pots endur i copiar-ho. O sigui que el govern s'ha adonat que una cosa és instal·lar-ho i una... I fer-ho d'una altra manera, és a dir, sí, mira, aquí tens el meu registre electrònic, molt bé, aquí faig els meus apunts i aquí la meva recepta i aquí tot. Per tant, aquí tenim requisits per ús dels registres mèdics electrònics. I ara diem, molt bé, sí, registre sanitari electrònic, però no compta a menys que facis aquestes receptes electròniques o a menys que facis aquesta documentació d'historial de fumar, al·lèrgies, etc. Perquè hi hagi xifres i la meitat dels pacients ho necessiten o el 90% dels pacients potser necessiten una altra cosa, pots escriure almenys 100 receptes electròniques. I les xifres són baixes, però si en saps fer una o 100, doncs probablement les fas sempre igual. La idea, per tant, és desxifrar què significa emprar un registre electrònic d'una manera significativa, i això està creixent cada any. Van canviant les normes i és més fàcil. O sigui, ara has de fer uns informes soft, que vol dir molt senzill, has de fer servir vincles automàtics entre registres automàtics i els resultats, és a dir, pots clicar i et donen informació basada en evidències, tocant a evidències de malaltia, medicació i mort. És difícil, doncs, amb les analítiques. Nosaltres vam passar de no tenir res en registres electrònics i, sobtadament, a tenir un 30 o 40% de metges que ara mateix tenen registres electrònics. I en els propers anys tothom ho haurà de tenir, perquè el govern dels Estats Units ha dit, escolta, si no ho feu ara, no arribareu als $44,000. L'any que ve seran $32,000 i després això seran $8,000 i després zero. És a dir, que no només no us donen els diners, sinó que quan ens envieu una factura, si no és electrònica, no et donarem tants diners com ho faríem si no fos. Per tant, hi ha un càstig ara de no utilització. Ho està canviant tot, tothom està intentant ficar-ho com sigui i serà interessant veure què passa. Però crec que la idea de l'ús amb significat és un bon driver, un bon motor. Es pot prendre l'exemple de les guies del Regne Unit, per exemple, als Estats Units, i aplicar-ho aquí i dir, què vol dir si ho fem? Les farmàcies poden treballar amb receptes electròniques? Potser aquí encara no té sentit, o sí, perquè no intentem fer-ho no només a Catalunya, sinó imagineu que heu d'enviar algú a un altre lloc d'Espanya o a França o el que sigui. És a dir, que crec que hi ha moltes diferències que es podrien fer com a guies de reflexió. Per tant, què significa tenir un registre mèdic electrònic amb informació codificada, i què vol dir quan es fa servir d'una manera significativa? Per tant, recomano que us estudieu bé les preguntes i us puc dir quines són les noves normes que s'estan desenvolupant, que potser no acabarem aprovant, però sí que donen idees de com ara, ostres, això podem fer amb l'electrònica, a veure on arribem amb això. Això dona resposta a les seves preguntes? Hola, ara que ha parlat vostè de diners i també dels informes mèdics i les notícies mèdiques, el que entenc no són només dades, sinó també informació, no?, que dona significat a les dades i als investigadors. Jo em preguntava si havia donat un valor econòmic pel que fa a diners, tocant a què o com es podia treballar aquesta informació en un mercat obert, com als Estats Units, o bé qualsevol tipus de mercat. Aquest esforç de construir i unir aquestes bases de dades en una sola estructura, o sigui, no només a nivell intern d'organització, sinó també externament. Hi hem pensat? Perquè en la situació actual quasi tots els projectes requereixen un cas de negoci per prioritzar, i seria interessant potser entendre-ho d'aquesta manera, no?, en el seu escenari, si hi ha algun valor econòmic. Vol dir, sí, doncs sí, sí que seria interessant. De fet, és una pregunta difícil de respondre. A vegades ho fem en confiança, és a dir, que el teu hospital té ascensors, posem per cas, no?, i telèfons, oi? Segur que em pot dir quan costen, però quin és el benefici econòmic d'un ascensor a l'hospital? Tenim escales, perquè volem telèfons, perquè podem cridar
És a dir, que sí que acceptem algunes coses com que tenen beneficis sense mesurar. En el cas de Vitris, vaig tenir la gran sort de que el NIH, el líder, va pensar que això era una cosa que s'havia de fer, que l'estat de la informació mèdica i l'NIH estava tan endarrerit comparat amb altres indústries, no endarrerit en tot el món, sinó que no estava al dia, que no estava a primera línia, que calia fer alguna cosa per solucionar-ho. És a dir, que hi ha moltes coses intangibles en un projecte així. Evidentment, hi ha un moviment d'investigadors, gent que arriba, treballa una estona a l'NIH, li agrada, es queda, d'altres no els agrada, marxen. Part de la raó per la qual marxen és, crec que encara els en surts en els sistemes informàtics. Si poguessin millorar la seva qualitat de vida, això té un valor inconmensurable. És a dir, que moltes de les coses que fem, bé, ho fem també a medicina, o sigui, ens gastem diners en estendre la vida. Doncs, per tant, quin és el cost de donar-li un any de vida a algú, o 20.000 dòlars per ampliar un any la vida d'algú en algunes malalties? Val la pena? És molt difícil de mesurar. I hem fet un número de 50.000 dòlars. Si és menys de 50.000, ho fem. Si és més, doncs, aleshores diem, ostres, sembla molt, no sé com han tret aquesta xifra. La resposta breu és que no intentem quantificar-ho en termes de dòlars. Analitzem altres variants, riscos i beneficis. Si no ho fem, què passarà? Bé, sabem que si no ho fem, la investigació pateix. Sabem que també la seguretat dels serveis d'internet, perquè hi ha gent que està trobant maneres de compartir dades no tan segures com abans, i ocasionalment acaba a la primera pàgina dels diaris. Espero que això no acabi a la primera pàgina dels diaris, potser sí, un dia d'aquests, no ho sé. Qui sap, ho assenyalaran i diran, mireu. No, però hi ha moltíssimes coses que fem que creiem que tenen beneficis, i beneficis difícils de mesurar. Bé, abans d'arribar a l'NIH, allà vam fer un estudi per dir quant costarà fer això i quant temps trigarà. I van dir, costarà 100 milions de dòlars i trigarà 10 anys. I al final de 5 anys seran 50 milions per tot en 15 anys. I després seran menys. És a dir que jo vaig arribar i en 2 anys, no 15, en 2 anys, amb 30 milions de dòlars, doncs vaig arribar més enllà de la meitat, amb més funcionalitats del que s'havia predit. O sigui que ho vaig fer millor, més ràpid i més barat. O sigui que no saben què val, però ho he fet per menys del que costava, i això els fa estar molt contents. Però quan van pensar en un cost de 100 milions de dòlars, van pensar, sí, potser sí. Per tant, jo intentaré fer-ho amb 18 o 20 milions d'dòlars. Ara ja hem gastat 28 milions d'dòlars en 4 anys i el que pensen és que els arriba una bona oferta perquè han gastat poc per obtenir això, no? Però esclar, és difícil calcular. Si nosaltres haguéssim de facturar, i compte, perquè he fet estudis del cas, la raó principal per la qual els hospitals tenen ordinadors és per poder facturar, almenys als Estats Units. I per tant, poden dir, ens gastarem un milió de dòlars en aquest ordinador per obtenir de retorn 2.000 dòlars que ens deuen, no? O sigui, hi ha un retorn d'inversió. Però si dius, i tenir registres electrònics biomèdics bons, electrònics, això costa més. I aquí no tindrem una tornada de diners espectacular, simplement els pacients aniran millor. I com quantificar-ho? Per tant, el motor ha estat aquests propòsits, i segur que teniu vosaltres aquest coneixement. Per tant, és difícil quantificar, oi? Aquest és el missatge de base, i no ho intentarem. Només diem, què costaria això si no ho féssim nosaltres? Com es veuria la NIH o el món? O diem, això no és acceptable, i ens ho gastem. Això fa 4 anys, però el temps ara és diferent. Els factors econòmics ara s'esdevenen més difícils amb el Vitris, però l'NIH als Estats Units encara no ha fet retallades a Vitris. Ha fet retallades als sistemes administratius i d'altres coses, però a Vitris no. I els sistemes administratius han guanyat diners. Vitris vol una part. Vol una mal. Donem als sistemes administratius 34 milions, però els 15 a Vitris, perquè estem treballant. La prioritat, esclar, és la recerca, Vitris, i aquí he tingut sort en que el meu producte és això. Molt bé, em sembla que ens hem quedat sense temps, o sigui que cal tancar aquesta sessió.
M'agradaria donar-li les gràcies novament, doctor Chimino, perquè realment ha estat una presentació excel·lent i m'ha interessat moltíssim el debat després. Gràcies, moltes gràcies.